Hola, Frida! Hola, Maria! Hola, sóc la Daniela. El meu nom és Natàlia Brandes. Soc la Daniela Armentas. Soc la Lupe Cano. Soc el Hugo Guzmán. Soc la Marisol Salcedo. Em dic Sofia Costa. Soc l'Alma Itzel. Que tingui un bon dia! De molts colors! Salto, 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 salto! Jo sabia que a Barcelona es parlava un altre idioma. Parlo català des d'abans d'arribar a Catalunya perquè vaig estudiar l'Orfeó Català de Mèxic. No només per comunicar-me amb els meus companys de feina, amb els meus amics, sinó també per realment connectar. Vine, anem! La meva inspiració per Frida va arribar d'una manera més especial. Quan el meu avi era jove, tenia una cafeteria a la ciutat de Mèxic, una petita, i el meu avi m'explicava que la Frida hi anava sovint allà i li demanava els sacs de cafè per poder-los pintar. Ella va aconseguir ser una persona lliure. De Frida m'agrada els seus colors i flors, malgrat el gris i la negror de les circumstàncies. Exacte. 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 Perquè els nostres conreus creixessin i les nostres terres fossin fèrtils. Absorbeix tots els pensaments negatius com la tristesa i la ira i els transforma en força i coratge. Això és cosa dels agitadors, petita. Bon dia, Matilde. Em fa sentir orgullosa de compartir nacionalitat amb aquesta dona. No només és una icona mexicana, sinó també és un símbol de resiliència, creativitat per tot el món. Aniré més ràpida que un llamp!